Juani Marcos fitxa pel Barça. Què implica això pel bàsquet Girona? Què implica això per Juani Marcos? Què implica això pel Barça? T'ho explico tot ara mateix. Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo per al canal. Què tal, com esteu? Espero que no estigueu passant la mateixa calor que estic passant jo ara mateix amb dos llums, l'ordinador i tot plegat. Però bé, estem aquí per explicar l'actualitat del bàsquet Girona, que va decidir tallar la relació amb Francisco Cafaro, que va anunciar Nikola Maric, que tenia un vídeo explicant qui és aquest jugador, el futur pivot del bàsquet Girona. Us el deixo per aquí sobre. I també avui parlarem i ens centrarem en Juani Marcos, que deixa de ser jugador del bàsquet Girona per formar part del Futbol Club Barcelona, de la secció de bàsquet de l'equip de Joan Peñarroya. Expliquem tota l'operació de Juani Marcos. Juani Marcos tenia contracte amb el bàsquet Girona i tenia certes clàusules de sortida. La clàusula que ha pagat el Barça per poder fitxar Juani Marcos és de 75.000 euros fins a final del mes de juny. A partir del 1 de juliol, és a dir, avui, la clàusula pujava. Doncs bé, al final han decidit apostar pel base argentí pagant aquests 75.000 euros, tot i que el jugador va estar entre el 2019 i el 2024 amb contracte amb el Barça, tot i que va jugar a diverses temporades a Lleida i a Girona. Què significa aquest adeu de Juani Marcos pel bàsquet Girona? Bé, jo vull mirar-ho sempre per la part positiva, aquest és una mica la meva manera de viure i així ho afronto. Crec que és un exemple més que pot apuntar-se al bàsquet Girona de jugadors que han debutat a l'ACB gràcies al bàsquet Girona. Juani Marcos sempre n'ha parlat molt d'això, de que el bàsquet Girona ha sigut el que li ha donat l'oportunitat per debutar a l'ACB. No ho va fer amb el Barça mai, va fer alguna pretemporada, però no va jugar mai l'ACB, no va jugar ni un minut a l'ACB i estava a Lleida, en el que competia en l'antiga Leport. Per tant, no havia jugat l'ACB i el bàsquet Girona li va donar l'oportunitat. Crec que això s'ha de tenir en compte a l'hora de que possibles jugadors es fixin en això, me'n vaig al bàsquet Girona, que potser ara mateix no està jugant a Europa, que potser és un equip que amb poca història, doncs vaig a fer el meu camí a Fontejau, intentant millorar el meu dia a dia. Crec que aquesta història és perfecta amb l'exemple de Juani Marcos. Juani Marcos ve aquí potser amb algun interrogant sobre amb el seu fitxatge, però jo crec que s'esvaeixen molt ràpid. Jugador amb molt de carisma a la pista, amb molta màgia, genera per si mateix, genera pels jugadors, no té por a pràcticament res, és molt valent a l'hora d'enfrontar-se amb jugadors més forts, més físics o més alts, tampoc té por a llançar tirs complicats o compromesos. Hi ha exemples durant aquests 2 anys amb el bàsquet Girona que ho demostren. I bé, crec que ha sigut un gran fitxatge de Jordi Pla, l'antic director esportiu del bàsquet Girona. I dit això, jo crec que només li podem donar les gràcies a Juani Marcos per tot el que ha portat en aquestes 2 temporades al bàsquet Girona. Pel bàsquet Girona suposa una pedra en el camí bastant important, perquè Juani Marcos per mi és un dels pilars d'aquest equip. I si ja no hi és, s'ha de buscar un pilar. Complicat i a més jo sempre intentaria fitxar jugadors que ja estan a la Lliga i per això us vinc amb diversos noms. El primer de tot és Rude Hackenson, és un jugador que ha jugat les 2 últimes temporades al Luka Múrcia, que ha sigut finalista de l'ACB amb Luka Múrcia, que també ha jugat la Final Four de la BCL la temporada passada i en què aquesta ha sigut una temporada potser una mica més discreta, però no ha deixat de fer uns bons números. No sé si és l'estil de base que vol Moncho Fernández, no sé si és l'estil de jugador que necessita aquest bàsquet Girona, però és un jugador que coneix l'ACB, que coneix la Lliga, que sap com funcionen les coses en aquesta Lliga, i per mi això és molt important perquè bé, és el que s'ha vist a les últimes temporades, que és on ha pecat més el bàsquet Girona de falta d'experiència. Per tant, Rude Hackenson pot ser un bon nom. Com el podem seduir? Doncs no ho sé. Això potser econòmicament apostant
per ell més que altres equips que tinguin altres aspectes en què milloren el bàsquet Girona, com pot ser jugar a Europa, però bé, crec que l'UD Hackensack podria ser un bon nom. Un altre que està intentant sortir del Laguna Tenerife és Lluís Costa. Lluís Costa, que ja té 3 temporades d'experiència a l'ACB, que ha liderat el Covirán Granada en les 2 primeres en què no baixés de categoria, i en aquest salt molt gran entre el Covirán Granada i el Laguna Tenerife s'ha trobat que és el tercer base, que no ha tingut pràcticament minuts, i que segurament continuarà sent així, perquè el bloc del Laguna Tenerife continua sent els mateixos jugadors, i Marcelinho Huertas i Bruno Fittipaldo són, bé, els jugadors que es mengen tota aquesta rotació en la posició de 1 i fins i tot en la de 2 en el cas de Bruno Fittipaldo. I després, un últim nom, i que no entenc d'on ha sortit aquest rumor, perquè és un rumor i no ha sortit a cap mitjà de comunicació, Thomas Hertel. Thomas Hertel, que està sonant per xarxes socials del bàsquet Girona, tot relacionat amb el bàsquet Girona està sonant a aquest nom. De fet, he fet una enquesta a Twitter de si el fitxaríeu o no, i de moment crec que està sortint el no per una poca diferència. No? Ara fa estona que no ho miro i potser ha canviat, però vaja, hi ha opinions molt diferents, però clar, si fitxes Thomas Hertel com el teu base titular, si les coses surten mitjanament bé, estàs parlant d'un talent superior a un equip que el seu objectiu és la permanència. Per tant, Thomas Hertel, en el cas esportiu, seria un tros de fitxatge. Anem en clau Barça i què afecta aquesta arribada o com han d'enfocar aquesta arribada els aficionats del Barça amb Juan i Marcos. Primer de tot, que la gestió del fitxatge és com a mínim estranya. Juan i Marcos des del 2019 fins al 2024 formava part, era un jugador teu, que el tenies en propietat, rescindeixes el contracte, firma amb el bàsquet Girona per 2 anys i el segon any el repesques. Vale que hi ha problemes econòmics, però jo crec que podies haver-te tirat un triple. No t'has volgut tirar un triple i has anat per un jugador que ja coneix la lliga, que coneix la casa. Bé, però és una mica estrany haver d'anar a fitxar un jugador que ja era teu. Fins aquí. Firma fins al 2027. Ara bé, si us heu fixat, a les xarxes socials posa principi d'acord. Què vol dir això? Doncs que no serà jugador del Barça fins que no passi la revisió mèdica. Juan i Marcos, el punt dèbil que ha tingut en aquestes 2 temporades a l'ACB ha sigut la seva fragilitat física, perquè en diverses... Primer, la primera temporada va tenir moltes lesions de mala sort, de cops, recordem que es va trencar el nas, però després en aquesta segona temporada ha estat 2 mesos lesionat per un problema físic, un problema de ruptura. Per tant, és el seu interrogant més gran ara que és jugador del Barça. Podrà jugar 3 partits per setmana, podrà jugar-ne 2, veurem què és capaç el Mac argentí. Bé, i anem al tema més bàsquet, al tema més tècnic-tàctic. El Barça té 3 bases ja, Tomàs Satoranski, Juan Núñez i Juan i Marcos. Juan i Marcos poder ser juntament amb Juan Núñez el que té més habilitat de passar i de tornar al partit una mica boig. Tomàs Satoranski jo l'enfocaria més en la defensa i en ser agressiu cap a Cistella. És més vertical que els altres 2 jugadors. Però Juan i Marcos té una mica de xispa que potser Juan Núñez en aquesta primera temporada del Barça no li hem vist. Aquesta última temporada amb el bàsquet Girona ha perdut 1,7 pilotes per partit i n'ha recuperat 0,9, gairebé una. Però són bones dades tenint en compte el temps que juga i el temps que té la pilota a les mans. Per tant, amb un equip com és el Barça, que no crec que tingui tant la pilota, sinó que serà més un jugador d'assistir i baixar la pilota i fer les coses més fàcils als anotadors com Kevin Pater o Darío Brizuela, doncs no crec que en perdi tantes. Jo crec que sorprendrà molt els aficionats del Barça el fitxatge de Juan i Marcos. Realment no saben a qui han fitxat, perquè és un jugador d'un talent pur i impressionant. És capaç de fer 1000 coses amb la pilota, és molt ingeniós, és aquest punt de talent, aquest punt de màgia de passar entre 2 jugadors, de fer l'split, de passar-se la pilota per darrere l'esquena en un moment complicat, de passes sense mirar,
bé, és un tipus de jugador que enamora molt fàcil a l'aficionat i que si, com dic, està bé físicament i Joan Peñarroya li sap trobar el rol, perquè no crec que hagi de ser el tercer rol amb aquesta etiqueta, crec que Juan Marcos pot desenvolupar altres rols i ser un jugador aprofitable per Joan Peñarroya, doncs crec que Juan Marcos pot ser un bon fitxatge en el seu context pel Barça. Dit això, us recordo que us podeu subscriure al canal, que m'ajuda molt a créixer en aquest projecte periodístic, que també podeu deixar el vostre like, que així YouTube recomana el vídeo a més persones i sobretot, el que més m'agrada a mi, deixeu la vostra opinió en els comentaris, que vull veure què opineu del fitxatge de Juan Marcos pel Barça. Ens veiem en el següent vídeo.